El Batch Mentor és un projecte de mentoria en el qual una persona amb experiència, sobretot professional, guia i ajuda al desenvolupament personal i professional tant a curt com a mig termini del tutelat. En aquest cas, un estudiant amb potencial del centre. Els objectius d'aquest procés de mentoria són sobretot aquest desenvolupament integral del tutelat, ampliant punts de vista, ajudant a ampliar punts de vista, maneres de treballar, gestió de decisions estratègiques, identificació d'oportunitats i de cara al futur. És a dir, una orientació i un fomentar aquesta motivació de l'estudiant. És un projecte que es presenta a primer de batxillerat, als alumnes de primer de batxillerat, amb una exposició en la qual els expliquem els avantatges d'aquesta mentoria. Els alumnes després tenen l'oportunitat d'omplir un qüestionari en el qual expliquen què és el que els ha agradat del projecte, per què creuen que es poden veure beneficiats per aquest tema, i després l'equip docent fa una preselecció de candidatures. Amb aquesta preselecció, els 2 o 3 estudiants finalistes fan després una xerrada curta amb el que seria el mentor, per veure realment que realment hi ha aquesta química i aquesta relació de confiança, que és molt necessària en aquest tipus de projectes. Aquest any estic mentoritzant a 2 estudiants que ara estan fent segon, i la veritat és que estem treballant temes molt interessants i molt variats, com poden ser des de la decisió de quina és la carrera universitària que estudiarà l'estudiant quan acabi l'etapa de l'institut, a quina universitat ho estudiarà, on viurà durant l'època universitària, que també són temes que preocupen els estudiants de segon de batxillerat, i després temes molt més diversos, com pot ser com compaginar, per exemple, el començar entrant al mercat laboral amb aquesta carrera universitària, quines són les capacitats, els skills que es necessiten pel futur, i tot molt encaminat a anar molt més segurs, molt més preparats, per exemple, a l'ESPAU, molt més preparats a la universitat i també a poder afrontar el futur que els espera després amb molt d'èxit.